Ens ha donat centenars de jugadors. I ara també un entrenador. Ens ha donat títols. Ens ha donat una senya d'identitat. La Masia ens ho ha donat tot. Però quan ens donarien 2, 4, 6 masies? Preparant més de 1.200 jugadors a l'any. Amb un mateix estil. Amb un mateix sentiment. Quan? Més. Més èxits que mai. Més Barça que mai.